Sí. Aquell arbre el voltàvem amb una sardana. Sí, no, no. Què feia, què feia el senyor Paré? On ballava el sardana? Un sí, em recordeu que és capila. No recordo, que aquí hi havia una pica de... com una font, aquí el racó. Molts aspectes van confluir en els inicis del segle XX al nostre país. És un país, el nostre, que vol canviar i s'emmiralla en l'Europa moderna. Els obrers, els artistes, els intel·lectuals, els burgesos, busquen i aposten per un canvi social. Tots aquells que aspiren a l'avenç social i moral de la societat confien en el moviment de renovació pedagògica de l'Escola Nova, iniciat a Europa a finals del segle XIX i en el que conflueixen un seguit de teories i mètodes educatius que donen lloc a un moviment ampli i divers. En aquesta escola l'infant observa, experimenta, sent curiositat per les coses i desenvolupa un esperit crític i d'opinió. Ens ho explicaran els qui en van ser protagonistes, els que a la dècada dels anys 20 i 30 eren infants d'aquesta escola. Aquesta és l'escola que ells recorden. Primer vaig anar a les escoles aquelles de dalt i després vam anar a aquestes que hi havia aquí, que hi ha el teatre. Fèiem català tota la setmana, un dia de castellà, un dia anàvem d'excursió. I jo, quan vaig anar a treballar, que ja dic, vaig marxar 13 anys, llavors vaig venir a col·legi tots vespres aquí a fer matemàtiques i aritmètica. Ara comenten l'ensenyança de Montessori, jo ja estic ensenyat, però i ara em parlen com si fos una cosa nova. És que era una ensenyança que tot jugant aprenies. Però jo el que quedo esgarrifada és del llibre de lectures que ens feien llegir. És que ara llegeixo i penso, però com pot ser que aquella edat ens fessin llegir aquelles lectures? Per espirituals, per sentimentals, per humanes. Vam sortir ensenyats, eh? De l'Ateneu se sortia ensenyat, això sí. Aquí l'Ateneu és l'escola més moderna. Allò era preciós, no hi havia cap més col·legi titular i comarca com aquell. O si va venir el rei a veure'ns, el Primo de Rivera. Ah, no, no es feien, en castellà. Després d'haver vingut el rei, em sembla que al principi teníem una llibreta que només la tenien amagada i un dia fèiem català. El castellà aquell temps no, sempre en català jo aquí. Jo vaig aprendre aquí la mica de català que jo sé. El sentiment d'aquí era molt català. I el que t'ensenyaven molt, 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 sobretot, era estimar la terra. Ens deien, no, fulano ha marxat perquè té d'anar a la guerra. Fulano, no sé què, ha tingut de marxar. I no sabíem res més del que anàvem fent. Però he de suposar que els anaven demanant, per això que venien de joves, eh? Els anaven demanant i anaven marxant. Ens van fer fora, no? Ja ens van dir, preneu tot el vostre i no torneu.